Canviem de tercio, com se sol dir en el món dels bous, i ho fem per a rebre, si parlarem de tauromàquia, a uno bastante rajo. Julio Torras, bona nit. Hola, bona nit. Diuen que moltes vegades és més la fama que porta un que després el que és. A mi tota la gent m'ha dit, Julio Torras esta nit en el programa. I? No, ho dic per la fama teua. Però en bo, en roïn, Supose que en bo, en no? escandalós, o en què? Home, se sol parlar sempre d'escàndol, no? De polèmica, o que eres una persona que no te calles. Home, polemista sí que sóc, m'agrada, però vamos, crec que sóc prou raonable. Se pot estar en acord o en desacord amb mi, però podem fer-ho molt llarg, raonant, i evidentment sóc apassionat a defendre les meves idees. Si això és roïn, seré roïn. Però qui me coneix sap que no. A quina pregunta no penses contestar-me? No, jo contesto a totes. No tinc cap problema per deixar-me alguna per contestar. Estàs content de ser el president de Nou Campanar? Estic content de ser el president de Nou Campanar. I de la manera en què arribares? Això menys, però estic content de ser el president de Nou Campanar. Ho dic perquè portava molt de rebombori, tota la gent parlava, la Isidre d'Arminyana sorprengué a molts, òbviament, i de repente el que sempre havia sigut el seu cavaller fort, no, podríem dir, se convertia en un any prou difícil també per a torejar, ja que parlem de bous. Home, segurament soc president precisament per això, per ser el que anava sempre en ell. Si soc president és perquè Juan Arminyana està ahí, està davant rere, i m'ho digué abans perquè aquest projecte no se pot perdre. I ahí estem, perquè Juan Arminyana ha volgut, que a la fi és el president honorífic de Nou Campanar. T'ha llevat moltes hores de somni, Nou Campanar? No me les ha llevat, me les està llevant i me les llevarà fins que cremem. Però se paguen a gust, no? Dóna la sensació. Bueno, se porta bé, però a vegades dors poc. Però és una satisfacció. Substituir Arminyana, pues, no és una satisfacció, però és una satisfacció personal poder estar ahí. Evidentment, sense ell no estaria. I sí, és una satisfacció. T'ha costat molt assumir el repte d'estar al front de Nou Campanar? No és que m'ha costat, no. Ho vaig agarrar en unes idees molt clares i al voltant del temps vas canviant poquet a poquet, te dones compte de la realitat que n'hi ha i com és i ho portes i ja està. I com és la realitat de Nou Campanar ara, en 2008? Pues el que tots pensàvem i tots pensaven que no eixiríem del pou, pues estem ahí, continuem lluitant, enguany per lo menos, i en tota la il·lusió com els darrers anys, en tota la il·lusió del món i en ganes. Què li diries, Julio, a tota aquesta gent que diu és que Nou Campanar no és una falla? Perquè tu eres un home de falles, és a dir, se pot estar d'acord o no en Julio Torras. Jo les vegades que he tingut l'oportunitat de parlar en ell, i saps que no sóc amic de fer-li la pelota a ningú, he dit que és un home molt clar parlant, i que un pot estar d'acord o no en les coses que diu, però que les defensa perquè confia plenament en el que diu, i a tota aquesta gent que diu és que Nou Campanar no és una falla, tu què els diries? Jo crec que no tenen el concepte clar de lo que són les falles. Nou Campanar és una falla exactament igual que 386 més o 89 més, en unes característiques distintes a un muntó que són diferents, però cada una de les falles d'esta ciutat és diferent a l'altra. Quina és millor i quina és pitjor, jo no ho sé. Són falles. Una cosa és com se gestiona. Convento és una falla. A lo millor és Nou Campanar multiplicat per 4. Per 4 que se'n deixen menys segurament que el que tenim nosaltres fins ara, de president. Però és exactament igual. Venem loteria, estem en el casal, vas a concurs de playback, pues segurament igual que Convento. Jordana és algo especial? Pues segurament és algo especial. És diferent a 379 falles en uns altres conceptes.
Tens la sensació de que n'hi ha gent que s'ha alegrat del que ha passat enguany, de l'eixida d'Armiñana, dels primers titulars que se parlaven dels problemes del monument, que si se tancava el taller de Julio Monterrubio. Creus que n'hi havia molta gent que s'alegrava d'això? Com? No és que ho crega. Ho saps? Ho podem demostrar. O sigui, què és el que ven? Desgràcies. O sigui, en tots els papers, en tots els mitjans de comunicació, en tots els puestos, no? Home, jo recordo l'any passat, quan se caigué o es queden volant els dos àngels, obrirem hasta telediaris nacionals. Bueno, ven les desgràcies, venen més que les bondats. Si continuarem com tots els anys, no es parlaria. No es parlaria de Nou Campanar, se parla quan la gent pensa que el projecte de Nou Campanar s'ha acabat, que no ens donaven un duro per ell, no? Estem veient algunes de les imatges que vos han donat la història i que marquen evidentment la història pròpia de les falles des d'esta comissió de Nou Campanar. I no ens donaran el de turisme, no sé per què. No ens l'han donat encara, per exemple. Eixa va ser la que volaren els àngels. L'any passat. Obligarem telediaris en ella. Què penses quan veus aquestes imatges, quan veus el que heu aconseguit plantar la comissió? Se m'abruna la pell. Però per molts motius, o sigui, per els grans monuments que s'han fet, això és espectacular. Pues una satisfacció gran, jo crec que li han donat a aquesta ciutat, pues, no jo, Nou Campanar, Juan Armiñana, li ha donat a aquesta ciutat un altre com se poden fer les falles. Se parla de solars i se parla de tantes coses negatives. Si no tinguem més solars, potser no haguem pogut fer aquests monuments, però estaven tots concedits pel Cruce. Però sí que teniu més cacaus, no?, que la resta. Bueno, com tenia el mercat en el seu moment, que en va fer 11 seguits, o 6 i 7 després, com tenia pues, Convento i Jordana i Pilar quan anaven per davant dels demés, i no ho dic que menospreci, ho dic perquè en tenien més, no? Segurament no tan exagerat, però és mal que algú vulgui fer per la seva festa i apostar per falleros, artistes, parle, que fins ara sempre s'han sentit menospreciats per les pròpies comissions que es parlen poquet i els exigeixen metros i ninots, o dir-li, hazme el projecte que tengas i no tengas miedo en que aquí estamos para ponerlos. Creus que eres un boig de la festa? No, jo un boig no crec que siga. Jo soc prou conscient d'on estic. El que sí que li dic les hores que potser no li tenia que haver dedicat o li tenia que haver dedicat a coses més profitoses, no? Pues potser a educar un poquet millor les meves filles, que crec que estan molt ben educades perquè sa mare estava davant Israel. Pues potser si haguera estat jo, pues haguera col·laborat un poquet més. Pense que cap poc temps a estalviar, me n'ha gastat molts. No a nivell del meu amic, no? Però me n'ha gastat molts. Però no m'arrepentís de res. Si això és ser un boig de la festa, doncs ho soc. Però crec que no, estic perquè vull, perquè m'agrada, i deixaré d'estar quan me desenganye de quasi tot, i me falten molt poques coses de desenganyar-me. Estàs prou desenganyat? Molt. Prou no molt. A mi no. A Nou Campanar jo crec que se li ha fet una mala premsa. Crec que no és just que s'hagi parlat de Juan Armiñana com s'ha parlat o com s'està parlant, i sempre esperant que caiga, i sempre esperant a que tropece. Crec que ha sigut injust. La situació econòmica en Nou Campanar ja ve darrere d'un any, no? Nosaltres l'han sofrit antes que la van a sofrir tots els altres. Enguany la sofriran quasi tots quan nosaltres ja portem un any sofrint-la. I l'any que ve ho sofrirem nosaltres i tots els altres, perquè això no ha parat, que continuarà. Qui té crisi perquè té crisi, i el que no en té perquè diu que la té. Perquè sí, empresaris que en fiquen, n'hi ha molt poquets. Fiquen-lo justet per passar-se-ho bé i res més, no es demanen més. Sempre n'hi ha algun boig que en fica algun un poquet més. I si en fiquen més és per xafar Armiñana, si no tampoc. L'únic que els ha ficat, perquè li ha donat la gana, perquè vol i perquè respecta els artistes, ha sigut Juan Armiñana i Nou Campanar.